Doncs mira, estava aquí gravant un vídeo i resulta que no se m'ha gravat el vídeo, només se m'ha gravat l'àudio i la pantalla. I llavors estava pensant com solucionar-ho sense haver de gravar una altra vegada la imatge. I he pensat, Nil, ves a HeyGen i utilitza el teu avatar per crear el vídeo. Llavors dic, bueno, doncs vaig a fer-ho i vaig a gravar-ho perquè la gent vegi com es fa. Com ho faré jo? Doncs primer de tot el que faré és agafar l'àudio que vull que el meu avatar digui i llavors ho exportaré. Què faré? Només exportaré l'àudio, ¿vale? Bueno, el nom es queda com a programacions 2, però realment no és programacions 2, Me'n vaig a HeyGen, inicio sessió, i ja sabeu que jo tinc un avatar molt lleig a HeyGen. Bueno, no sé si ho sabeu, però si no ho sabeu, ara ja ho sabeu. Que és aquest avatar d'aquí. Vaig a fer un nou vídeo, en avatar vídeo, landscape vídeo, en realitat em dona igual. Utilitzaré aquest d'aquí i el que faré serà pujar un àudio, que és l'àudio que us he dit. Segurament és massa gran. Ara ja tenim l'àudio aquí. Hola, en aquest vídeo t'explico què és el chain of... El que passa que ara se m'ha afegit això. Si no ens deixa descarregar-ho tot de manera gratuïta, el que farem serà només fer els 2 minuts inicials, que és quan encara no estic compartint pantalla i per tant estaria bé que es veiés alguna cosa. Només em deixa aquesta resolució, fotogrames, però bueno, m'és igual, Oh, your video exceeds 3 minutes. No problem. I'm fine with the first 2 minutes 20. Vinga. El que faré serà agafar els 2 primers minuts, 2,20, que són els minuts on jo estic parlant i que no hi ha res en el fons. I per tant, doncs, si no surt el meu avatar no sortiria res. O sortiria una pantalla que no té sentit, perquè és la introducció. Per tant, seleccionar clips i exportar. Ara va molt més ràpid perquè només són 2 minuts 20. Eliminem això, pugem la nova veu que dura 2 minuts 20. Per tant, menys de 3 minuts i per tant no ho podem fer de manera gratuïta. És que quan has gravat ja un vídeo i resulta que no se t'havia gravat bé, tornar-lo a gravar fa molta mandra. Li donem a submit, diré short, i està a la cua per ser processat, ja porta el 15%, va bastant ràpid, sembla ser. Ara, si nosaltres volguéssim fer un altre vídeo de 3 minuts amb la continuació, doncs tornem a fer un altre vídeo de 3 minuts i ja està. I ja tenim el vídeo, anem a veure'l. Hola, en aquest vídeo t'explico què és el chain of thought, o la cadena de pensament que segueix els nostres models d'intel·ligència artificial per trobar una resposta a les nostres preguntes o per trobar una solució als problemes amb els que es pugui trobar. A través de diversos mecanismes d'aprenentatge, la intel·ligència artificial és capaç de generar una pregunta amb una resposta. A través de petites connexions que van connectant un concepte amb un altre i aquesta connexió entre els diferents conceptes l'ha après a través de moltes i moltes dades que s'han anat carregant en aquest model i que per tant després de tot aquest entrenament la intel·ligència artificial ja és capaç de relacionar un concepte amb un altre. Per què? Doncs no tanca els ulls en ningú moment, sempre veu que dues paraules estan juntes
o que les dues paraules estan connectades a través d'una tercera paraula que sempre és la mateixa, etc. etc. Així doncs, models d'intel·ligència artificial de raonament ens mostraran la cadena de pensament que estan generant per donar-nos una resposta a la nostra pregunta. Els models que no són de raonament també ho fan. Bueno, una passada. Està clar que ho utilitzaré, Me'l descarrego. Yes, of course. Et dic una cosa, qui s'hagi fet un avatar alguna vegada a la seva vida i vegi aquest vídeo dirà: hòstia, Nil, t'has fet un avatar per fer aquest vídeo. Jo penso, vídeos més procedimentals està bé que es facin amb intel·ligència artificial, o ni bé ni malament, pues que està acceptat o que jo ho accepto èticament per mi. I vídeos que tenen un component emocional i de connexió amb l'estudiant, aquests vídeos jo no els faria amb intel·ligència artificial o utilitzant avatars. De totes formes, sempre s'hauria de dir com a bona pràctica que el vídeo ha estat fet amb intel·ligència artificial, encara que sigui obvi, encara que es noti, però no per tothom és tan obvi. Pot haver-hi gent que es pensi que aquell vídeo no està fet amb intel·ligència artificial, que tu podries pensar, i què més dona si està fet amb intel·ligència artificial o no? Què més dona si algú pensa que està fet amb intel·ligència artificial o no? Doncs potser no passa res. Però jo penso que és una bona pràctica sempre explicar o ser clar i transparent amb com un ha fet el vídeo en l'era en la que estem d'intel·ligència artificial. I simplement en el peu de vídeo posar vídeo generat amb intel·ligència artificial o veu i vídeo generats amb intel·ligència artificial. En aquest cas, la veu no és generada amb intel·ligència artificial, la veu és la veu natural del vídeo. I el que ha fet el meu avatar és casar l'àudio que jo li he donat amb els llavis de l'avatar que jo tinc introduït a HeyGen. I per tant, crear un vídeo de jo dient l'àudio que he penjat. Doncs un cop ho descarrego, sapiguent que és la primera part del vídeo la que correspon amb el meu avatar, i crec que ho tinc aquí a descargues. I t'explico què és el Chain of Thought, o la cadena de pensament que segueix els nostres models d'intel·ligència artificial per trobar una resposta a les nostres preguntes o per trobar una solució als problemes amb els que es pugui trobar. Llavors, perquè soni una mica millor, li trec l'àudio original. Des de diversos mecanismes d'aprenentatge, la intel·ligència artificial és capaç de linkar una pregunta amb una resposta. Perquè no surti la marca d'aigua de HeyGen, i de fons posaré un fons una mica xatxi. En aquest vídeo t'explico què és el Chain of Thought, o la cadena de pensament que segueix. I ja està! Heu vist que bé? Ara ja, com ja comparteixo pantalla, ja no cal que surti, encara que podria ficar la meva cara en un raconet de la pantalla, perquè a mi m'agrada sempre que surti la meva cara, però en aquest cas, com no vull gastar-me tots els crèdits de HeyGen i no ho veig necessari tampoc, perquè mentre es mostri la pantalla, que és allò important, ja n'hi ha prou,
doncs ja tindria el meu vídeo fet i solucionat el problema de que no s'hagi gravat el vídeo. Espero que et serveixi d'inspiració i que si vols utilitzar-ho algun dia doncs ja sàpigues com, i ens veiem en el proper vídeo.